Surt a exposició pública durant 15 dies el projecte de decret que ha de declarar la reserva marina de l'Illa de l'Aire a Sant Lluís. S'hi regulen les activitats d'extracció de flora i fauna marina i les activitats subaquàtiques. Amb aquesta passa es modifica la reserva marina del nord de Menorca. Fa 29 anys que la comunitat científica menorquina demana la preservació de l'illot i una gestió pesquera més restrictiva. L'illot té un elevat valor ambiental, ja que s'hi troben 50 espècies de peixos, 300 d'algues diferents, i és l'únic hàbitat de Balears on crien les 6 aus marines més importants de la Mediterrània Occidental.